El tema de la feina és molt important, però té molt poc a veure amb els refugiats. L'atur, per treure'ns del damunt, s'ha de resoldre d'altra manera. Primer i fonamentalment, repartint entre tots el treball existent. És a dir, que alguns que tenen feina treballin menys i els que no tenen feina treballin més. Algú dirà, això suposa menys sou per alguns? No, perquè la productivitat de les empreses augmenta i la millora de la productivitat ha d'anar a millorar els sous, encara que treballis menys. Això s'ha donat al llarg de la història, reduint les hores de treball i cobrant més. Hem de repartir el treball. És una primera resposta que no té res a veure amb la immigració. I en segon lloc, hem de complementar aquesta situació amb allò que en diríem la llei de dependència. Totes aquelles persones, que són moltes, fonamentalment dones, que estan cuidant malalts, cuidant discapacitats, cuidant gent gran, treballen però no cobren. Es tracta de resoldre aquest problema i donar-los un sou, com tenen, per exemple, els països nòrdics. I si em preguntes d'on surt el sou d'aquest, diré de l'erradicació del frau fiscal. Mai, però, podem dir que els refugiats o els immigrants no tinguin dret a tenir feina. La tenen com tothom.